Tot travessant el bosc, Quiquiu la motopipiu camina, Quiquiu la motopipiu contenta, Quiquiu la motopipiu sorpresa, Quiquiu la motopipiu es troba un orellut. Quiquiu la motopipiu li diu, Quiquiu la motopipiu, a on vas, pipina pepeta pepe? Pipina pepeta pepe és l'orellut. Pipina pepeta pepe l'escolta, Pipina pepeta pepe contesta, Pipina pepeta pepe no vaig enlloc, Quiquiu la motopipiu. Quiquiu la motopipiu somriu, Pipina pepeta pepe té tos, Pipina pepeta pepe cof cof. Quiquiu la motopipiu i Pipina pepeta pepe es troben un cargol. Quiquiu la motopipiu li diu, Pipina pepeta pepe també li diu, Quiquiu la motopipiu, com et dius? Pipina pepeta pepe, com et dius? Josep. Josep. Quiquiu la motopipiu, quin nom més maco, Pipina pepeta pepe, què n'és de maco aquest nom? Quiquiu la motopipiu, un bon nom per un cargol. Pipina pepeta pepe és un cargol amb un bon nom. Josep, penjats. Esteu penjats. Quiquiu la motopipiu salta i balla. Pipina pepeta pepe fa tombarelles i canta cançons. Quiquiu la motopipiu se'n va pel camí del bosc. Pipina pepeta pepe pel camí del bosc se'n va. Josep se'ls mira. Josep diu, penjats. Esteu penjats.